Ja no sóc ningú, només un cos, una altra mort per enterrar. Em vaig casar, ella m'estimava. Vaig cometre un error, pensar que seria capaç d'estimar-la i això la va matar. Per sempre em vas prometre que sempre series amb mi. I ara què? Tot ha canviat, sempre he intentat entendre on ets, qui ets, per què? Per què de cop per sempre és només un segon? Ets un bon home, ets un bon home. La vaig trobar al llit amb aquell home, ens vam posar a cridar, ell va treure un ganivet, vaig intentar desarmar-lo. Ella es va posar pel mig, el ganivet d'aquell home es va clavar al seu cos i va fugir. Ell la va matar, ell la va matar. Si pogués amagar aquell record, un cos fred i ple de sang, em van trobar abraçat al seu cos i vaig callar, la culpa em va fer callar.